fer respectar l'ús i costum de la Lloret? Sí, prometo. Abans de donar la paraula a les diferents vocalies, voldria fer esment de la importància que té per a aquesta vila l'activitat que desenvolupa i ha desenvolupat la gent gran. Voldria fer un cens i coordinar un grup de voluntaris que anés a fer companyia i tingués i atengués les seves necessitats. Altrament, volem posar èmfasi en l'accessibilitat a la nau de cultura, perquè tot aquell és gran que vol anar a veure un espectacle. És per això que aquesta vocalia planteja la creació d'un consell consultiu de la gent gran, que faci un seguiment dels afers de la vida des de l'òptica pròpia de la ciutadania més gran. Molts positius. Moltes gràcies. És un reconeixement a la feina que encara està fent, perquè la gent gran d'avui dia no és la mateixa de la d'abans i té una participació ciutadana molt més gran, tant és així que no podem prescindir d'ella. Veus aquí la importància que té aquest ple de la gent gran. Prego que s'aixequi un acte amb tot el resultat, tot el que s'ha dit i el resultat de la votació que després passarem a revisar, senyor secretari.